Vinga, fantàstic. Abans de res, volia comentar que he descobert que estem més connectats del que ens pensàvem. Ah, sí? Per què? Sí, bueno, jo sóc de Granollers Sí? i em sembla que el teu home també o alguna així. Sí, el Pere i tant, sí. Exacte, i em van donar records per vosaltres la Eva de la Gralla, de la Ostres, sí, llibreria. i tant. Vale, doncs em va donar records, vaig anar a comprar el llibre i em diu, sí, diu tal, jo havia anat al col·le amb el Pere i tal. Dic, doncs mira. I Ostres, després pues fantàstic. l'Elisenda Montserrat, que Sí? viu a Son, que Sí, i tant. el Pau, el seu Sí, el fill, seu fill té un fill de l'edat del meu fill, tot i que no van... correcte, doncs El Pau, sí. és amiga de tota la vida de la meva dona. I algun estiu Hosti, hem que bo. pujat allà a casa seva a Son i quan estaven a Escalarre també hi havien pujat alguna vegada. Hosti, molt bo, nen. I com és que vau parlar amb l'Elisenda d'això? Doncs perquè un que estava per allà dic, escolta'm, dic coneixes aquesta bona noia? Dic, és allò per saber per on enganxar-te una mica. Bueno, és que aquí I pensa que al Pallars ens coneixem tots, sí, no, la seva frase va ser aquí al Pallars et tires un pet i tothom ho sap. Sí, sí. Bueno, no sé, m'ha fet gràcia que ho sabessis hòsties, que estem més connectats del que ens pensàvem en un principi. Hosti, que bo, molt bé, nen. Sí, sí. I l'Elis em va dir, escolta'm, i què em trobaré, saps, quan parli amb ella? Diu, és molt canyera i amb les idees molt clares. De moment sí, no? No sé. T'hi sents identificada amb aquesta definició? Bueno, de moment sí, a veure, no estem fent canvis, no, sí, sí, prou bé. Bueno, no ho sé, que tinc les idees clares em sembla, de vegades dubtem de coses, no? Però prou bé. De fet, la primera pregunta que et volia fer era per què vas escriure aquest llibre? És a dir, quin objectiu tenies quan vas a escriure el ruralisme? Va ser com un procés molt natural, va ser, jo sempre dic, com caigut del cel, perquè jo feia molt de temps que tenia ganes d'explicar, i ja sempre he tingut oportunitat d'explicar per sort, no? Sempre una mica la vida m'ha posat en el lloc que puc explicar, no?, el que em passa pel cap, no només a nivell de moltes xerrades que he fet, a nivell de l'oportunitat que m'ha donat fer molts articles, però, no sé, tenia com molt clara que hi havia una sèrie de missatges, per dir-ho així, que tenia ganes de transmetre a la gent. I va ser tan natural com posar això al cap, i al cap d'un temps apareix l'oportunitat des d'Ara Llibres que em proposaven fer, doncs en aquest cas el que havia volgut fer, no? Amb tota la llibertat i sense cap filtre de res. I així va ser. Més que això, no és fruit d'això, de l'experiència del treball, de la vivència, no?, en aquest món que des de gairebé sempre, des del món professional que he treballat, però també des de la part més personal, no? Sí, perquè de fet en el llibre barreges tant moments molt més poètics, per dir-ho d'alguna manera, com parts molt més reivindicatives que una complementa l'altra. No? Sí. Per què vas decidir fer-ho d'aquesta manera? És a dir, Bueno, entenia que hi havia molts aprenentatges bueno, els que tenim la sort, no, penso també de tindre un contacte més sovintejat, doncs, amb la terra, bàsicament, no? Veus cada dia en el dia a dia i que teníem molt vincle, no?, amb aquestes altres lluites que jo havia fet d'una manera tan insistent, de problemàtiques que estan fora i lluny de casa meva, de fet. Que per mi també va ser un aprenentatge, no?, en el sentit d'adonar-me durant tot aquest procés de vida, de treball, que poses moltíssima energia de vegades a canviar coses que estan lluny, que naturalment s'ha de fer i que jo considero que hi ha un moment, penso que cíclic en la vida de les persones, no?, que tens l'energia i ets motor per poder canviar o intentar canviar aquestes coses que són de vegades més estructurals, però que de vegades la resposta està a casa teva, no?, en el que tens més a prop, no?, d'intentar canviar o d'intentar fer possible aquell món que tant anheles lluny de tu, no? Al final el que hem de ser és com conseqüents i intentar-lo crear en el lloc on estem vivint cada dia, no? A casa nostra, amb la nostra família, amb el nostre entorn, no? Intentar portar el millor, perquè al final serà un reflexe i també una inspiració per totes aquestes altres persones, mons i territoris, no? Llavors, per a mi el vincle del que jo feia cada dia a casa meva em donava peu a parlar d'aquestes problemàtiques que tant m'han neguitejat i que en certs moments em continuen neguitejant, tot i que jo he fet ja en aquest sentit un canvi d'adonar-me que no naturalment és impossible ni de bon tros, sinó que, torno a dir, el foc l'hem de posar en el que tenim més a prop i a l'abast, no? Perquè això és el que ens fa que
que no perguem l'esperança. Naturalment les coses estan molt complicades, però quan comencem tothom, no?, a parlar, a discutir sobre el que passa, no?, lluny de nosaltres, ens pot arribar la desesperació perquè no tenim eines per fer alguna cosa significativa, de fet, no?, que produeixi un canvi. Però un canvi, si ens adonem que tot això ho podem fer a la voreta nostra, això canvia, no? Canvia la nostra perspectiva, canvia el nostre sentiment i realment ens sentim útils, no?, respecte al que podem fer per millorar les coses. Després anirem al petit canvi aquest, o sigui, el canvi personal per crear un canvi al teu voltant, per crear un canvi més gros, però primer volia preguntar-te si si hi ha aquesta dualitat de que vols canviar-ho tot perquè tot segueixi igual que fa uns anys. Saps? No sé si m'entens la pregunta. Sí, bueno, sí, perquè hi ha molta gent que també... No és que em faci aquesta pregunta, però sempre acabem parlant d'això, no? Quan jo poso sobre la taula que al final... Que no ho dic com algú negatiu, eh? Sinó no, cap problema. Ja em va bé que m'ho posis, això. No, jo quan poso sobre la taula la importància dels coneixements ancestrals o dels coneixements tradicionals, hi ha gent, sobretot de la que ve d'aquest món, que de seguida diu, però això què vols dir, no? Que voleu que tornem a viure com abans? No. El que estem dient és que hi ha una sèrie de coneixements que són troncals per a la vida, que són essencials perquè ens donen les eines per, en aquest cas, com a comunitat, no només individualment, no?, poder-nos sostenir, però els hem perdut, no ens els han transmès, no hi ha hagut aquesta voluntat, no?, de subratllar-los perquè realment siguin coneixements essencials per a les persones, perquè justament no tenir-los ens allunya de l'autonomia i de la llibertat, bàsicament, no? Si tu no saps fer-te els teus aliments, t'allunya de la teva autonomia. Si tu no saps proveir-te en aquest sentit, no?, tant d'aliments com també d'aixopluc, estàs justament lluny, no?, de la teva autonomia i de la teva llibertat, no? Llavors, aquests coneixements el que hem fet és que, o aquests coneixements i aptituds, no?, i tècniques, els hem deixat, no?, el sistema els ha deixat, no?, amb altres proveïdors d'aquests serveis que constantment estem necessitant, no?, per proveir-nos, bàsicament, no? Llavors, és important tindre una comunitat enfortida de coneixements essencials perquè això ens fa ser molt més resilients davant de qualsevol cosa que ens pugui passar, no? Ens podem autoproveir, no? I això que és una cosa que ara ens sembla molt impossible o molt estranya o difícil, tot just fa 60 anys, no?, ho teníem com a mínim, no?, a les zones del Pirineu, no?, perquè eren territoris molt autònoms en aquest sentit, en certs àmbits autàrquics, és a dir, que es podien autoproveir de moltíssimes de les seves necessitats bàsiques, i això a dia d'avui, quan ho penses, sembla que sigui ciència-ficció, quan és una cosa que l'hem tingut a l'abast i que l'hem perdut, no? O aquesta reflexió que sempre faig de com és possible, no?, que en l'ensenyament bàsic, no?, en l'oficial, en el públic, formatiu de la vida, no hi hagi la formació, no s'hagi orientat a la formació a justament a proveir-nos d'aquests aliments, d'aquestes cures, d'aquest abric tan necessari per les persones, no? Com pot ser que els coneixements troncals que aprenem en aquesta primera etapa formativa de la vida, i no només la primera, la universitària, s'allunyen tant d'aquesta autonomia, no? Si ho penses, no té massa sentit, de fet, no? I més, no?, en aquests escenaris, no?, que es posen al davant, on justament el proveïment d'aquests elements serà essencial i que, per descomptat, no està garantit per sempre en el sistema que vivim actualment, que venen de zones molt llunyanes a nosaltres i que són, de fet, gairebé inabarcables o inabastables per les persones, no? Ens hem tornat molt dependents, el sistema ens ha tornat molt dependents. Llavors, jo sempre dic que no és necessari que una persona sàpiga fer de tot, naturalment que no és impossible, no? A dia d'avui és gairebé impossible i impracticable, perquè tenim vides que no ens permeten tindre el temps per poder aprendre i aplicar tot això. Però si ho pensem a nivell comunitari, no?, a nivell d'un territori petit, això ja té un altre sentit, no? Això ja pren un altre sentit. Jo penso que sí que s'ha de posar atenció a no perdre aquests coneixements, sinó al contrari, no?, a potenciar-los en el màxim que puguem, a donar de nou importància als oficis, als sabers essencials, i a partir d'aquí, naturalment, que les persones es nodreixin com vulguin, no? Però com a mínim tenir garantit tot això. De fet, fa poques setmanes que vam tenir l'apagada aquella general. Suposo que molta gent, bueno, jo un d'ells vaig pensar precisament en això, i si això s'allarga,
com em proveeixo jo d'aliments, com faig foc, saps? Vull dir que la majoria de coses que estàs dient ens van passar tots pel cap durant aquelles, com a molt, 12 hores que vam estar sense llum. Jo estic segura que si ens passés una cosa d'aquest tipus ens sabríem organitzar, segur. O sigui, això passaria. El que passa que ens adonaríem justament de lo que hem perdut per el camí, no? És com quan mires tu el món rural, on en principi la pagesia hauria de ser una de les activitats principals. La pagesia, parlo de petit format, això no vol dir que no sigui viable econòmicament, sinó aquesta pagesia familiar, i el que està passant a dia d'avui és que la pagesia familiar està desapareixent, però desapareixent de manera exponencial d'un any per un altre, no? Com pot ser, no?, que amb els recursos que pugui tindre un govern, no?, o amb l'estratègia de país que hauria de seguir un govern, que com a mínim ens hauríem de garantir la sobirania alimentària, això no s'estigui cuidant, no? Com és possible que tanta gent jove, no?, i no tan jove, que són vocacionals, que volen dedicar-se a aquest ofici, no troben terra per començar-la a treballar, o si la troben tenen moltíssimes dificultats, tot i tindre ofici, de poder tirar endavant, no?, el seu projecte de vida, el seu negoci, que al final és proveir-nos a la població d'aliments, no? Quan tu ja veus això, que realment ja no s'aguanta, que no té un sosté, això ja veus que realment no té ni cap ni peus, no? Que estem posant el foco en d'altres temes, en altres sectors, que al final no són proveïdors de vida, i això ens hauria de preocupar. Jo igualment m'exclamo encara ara, torno a dir que el govern, ja no només de Catalunya, estatal, europeu, no tingui una estratègia clara de donar suport a aquests projectes que el que fan és revitalitzar els entorns del món rural. A mi no em serveix una pagesia que no ho és, no? Un sector de la indústria agroalimentària que té grans extensions de terreny, que principalment utilitza maquinària i el que fa és proveir-nos d'uns aliments sense mirar si està regenerant el sòl, si els aliments que ens aporten, no, en aquest cas a la població, són sants, per tant saludables, si està cuidant a la terra perquè no es mori, amb la quantitat de productes químics que estem tirant endavant, estem matant l'entorn i ho estem fent amb l'excusa, diguem-ne, no, de tindre uns grans beneficis econòmics que acaben parant en molt poques mans. I com a conseqüència tenim un món rural empobrit, molt poc vital en el sentit de cuidar el nostre entorn i cada vegada més semblant al que seria la vida de la ciutat, no? En quant a activitats, a sistema de vida, a cultura, a dialectes, no? A parla, no? Cada vegada ens estem homogenitzant més, però amb una gran pobresa en quant a coneixements i capacitat de resiliència, no? Si et sembla, en alguna entrevista que he llegit o que he vist teva aquests dies mirant altres entrevistes que t'han fet, deies que no estàs en contra que la gent de ciutat vagi a muntanya, però que ho ha de fer amb un sentit. Bueno, et diria tot arreu, no? Ja no només a la muntanya, no perquè no volguéssim... Sí, no, però vull dir, ja està bé, però vull dir que al final ho penso en tot arreu. El problema és el sentit de vida que tenim les persones, no? Que estem molt desorientats. I segurament una part important d'aquesta desorientació és perquè estem molt allunyats de lo que som natura al final de la terra, no? Les nostres vides, ja sigui també el camp, és igual, a la ciutat, és que no hi ha diferència, no? Estan molt allunyades d'aquest contacte sovintejat amb la natura que som, no? No tenim un vincle, no hi tenim cura, no? Cada vegada tenim una vida, entre cometes, més artificialitzada, de fet, tancats, no? I desenvolupant una feina que es queda, diguem-ne, ja, no? Penjada en aquest núvol, de fet, no? Però molt poc tocant de peus a terra, no? Hi ha un llibre del Marc Badal, que és també un autor que es diu Geografies de la ingravidez, no? I parla justament d'aquesta sensació d'ingravidesa, no? De que no toquem de peus a terra, i això en el fons ens emmalalteix en molts sentits. Ens emmalalteix també en el sentit de que estem desorientats i no tenim un sentit de vida. Llavors, quan al final qualsevol moviment que fem les persones ha de buscar aquest sentit, per tant, hi ha d'haver un treball interpropi, no? De buscar quin sentit nosaltres aportem en aquest món, no? Quin és el servei que fem, no? I que sigui mínimament coherent amb la manera com sentim les coses, però estem molt desconnectats d'aquest sentiment també perquè estem enxufats a moltíssimes coses, no? Un ambient molt sorollós en general, no? Molt dependent de les màquines, de la tecnologia, molt enganxats a la pantalla, la informació que ens arriba, molt poc temps per estar amb nosaltres, amb silenci, amb els nostres pensaments. Per tant, cada vegada ens allunyem més de la nostra essència com a persones. I això
no sé quina visió tindries tu o d'altra gent, però penso que és essencial, no? Llavors, això ens fa que tinguem moviments més encertats o més erràtics, de fet, no? Al final, llavors, qualsevol moviment, facis el que facis, hauria de tindre un centre, no?, del que realment volem fer. El que passa que també ara et diria que som molt poc lliures per moure'ns amb llibertat, perquè també la majoria de les persones estem molt endeutats, no?, i això ens fa estar molt enganxats, molt esclavitzats a la feina que tenim, encara que ens puguem adonar que potser no és la que voldríem portar a terme o en el lloc que el voldríem portar a terme, no? Llavors el marge de moviment és molt limitat i fins i tot diria que és pels privilegiats, no per la majoria de la població. És el que comentes en el llibre també, que diu tenir una vida senzilla és molt car, no? És que és bestial, això, com és possible? Com és possible que una persona que vulgui tindre un tros de terra no el pugui tindre i que si el vol tindre ha de pagar moltíssims diners? No té cap sentit. Com pot ser que una persona que vulgui dedicar-se, en aquest cas, a portar un ramat, a fer llet i formatgeria, necessiti gairebé com a mínim entre 80 i 120.000 euros per fer una formatgeria? No té ni cap ni peus, veritat? Pues això és on estem ara, de fet, no? I no hi ha... Sí que pot haver-hi aquest debat, però no hi ha canvis significatius en aquest sentit, no? Justament en aquest cas ens hem inventat aquestes normatives que constrenyen cada vegada més i que posen més pals a les rodes en el sentit que al final tot ho acaben encarint, no? O això, no? Aquest zel que hi ha al voltant de la propietat de la terra a causa de les ajudes que estan vinculades amb ella i que fa que buscar això, no? Un petit espai per qui vulgui, no?, fer-se un hort, tenir una mica d'animals, sigui gairebé impossible, això. Llavors, això, torno a dir, és el món al revés, de fet, no? Les coses essencials no estan garantides, no està garantida la terra, però tampoc està l'habitatge, i tampoc està l'aigua, et diria, perquè justament amb aquesta intensificació de l'activitat agrària, que el que fa és contaminar tot el subsol, no?, sobretot en determinades àrees de Catalunya o a nivell de l'Estat o a nivell del món, de fet, no? El que fa és que ni l'aigua la tinguis garantida, no?, l'aigua saludable, no?, sigui garantida pel consum humà, no? I això, el més sorprenent de tot plegat és que ho estem assumint com una normalitat, no? Perquè les coses són així, tot i que ho puguem criticar, però no hi ha accions contundents per canviar, perquè això vol dir canviar un sistema productiu que ho farà naturalment, ho farà per necessitat, perquè no tindrà una altra, no? Però que a dia d'avui continua degradant absolutament el nostre entorn i, per tant, la nostra vida, perquè som el mateix al cap i a la fi. De fet, aquests dies, després d'estar fent la investigació pertinent per fer l'entrevista, el senyor Google va decidir que la publicitat que m'havia d'enviar era formació en ecoturismo. Sí, Sí. I això també es pot lligar amb una altra de les coses que comentes en el llibre, la mania aquesta dels governs de fer créixer l'economia a les zones rurals a través no del sector primari, sinó del turisme. O d'altres monoconreus, no? Jo sempre parlo d'això, una mica aquesta... No una mica, és el que és la colonització dels espais, no? I Catalunya, clarament, i ho podríem fer de nou en qualsevol àmbit territorial, s'ha segmentat amb determinades activitats, no? Pues el Pirineu i la costa és turisme, no? El centre de Catalunya és tota la intensificació agrària, o bé pel porc, o bé per la fruita, i tota la zona sud de Catalunya és tota aquesta intensificació a nivell d'infraestructures energètiques, en el seu dia les nuclears, o de polígons industrials també, En el seu dia de nuclears, a dia d'avui, amb tota l'amenaça, que això també és molt discutible, de tot el tema de les hortes solars, de les instal·lacions els macroprojectes eòlics, és a dir, hi ha una sèrie d'especialitats. Alguns territoris són abocadors, uns altres són conservats per un ús turístic, uns altres són degradats per un ús turístic i una part és central per una producció alimentària que principalment se'n va a l'exterior perquè s'exporta, no? Amb totes les deixalles, amb tota la porqueria, amb tota la contaminació que queda en el subsol o que queda en la terra per les persones que hi viuen, no? I tot això, no? Com embolicat, no? Amb aquest paper de celofan que ens diu que som, en aquest cas Catalunya, una regió europea molt productiva i molt rica, però amb les conseqüències que deixen l'entorn, no? Són territoris molt dependents d'una activitat, que això també de nou ens torna a perdre la llibertat, ens torna a treure la llibertat, no? El Pirineu, més del 80% activitat turística, com pot tindre la població del Pirineu una ment objectiva i clara per decidir quin futur vol, quan depèn exclusivament gairebé de tot això. El que no vol perdre és això, i això el que li torno a dir, no? El que perd és la seva capacitat de racionalitzar, no? De treballar en equip per generar una estratègia pròpia.
està totalment captiu, no?, d'un monoconreu que s'ha fomentat naturalment des d'unes polítiques i un finançament que han convingut que anés cap a aquest sentit. I el mateix als altres territoris, no? Llavors costa, no?, que hi hagi estratègies internes pròpies que puguin una mica marcar l'esdevenir davant l'escenari que tenim, no?, que ens el recorde constantment, no?, aquestes temperatures altíssimes al mes de maig, no?, que estem tots torrats i que naturalment el que ens mostren és que no hi ha marxa enrere, de fet, no? No hi ha marxa enrere perquè tot i les evidències no estem fent passos significatius per intentar revertir, qüestionar-nos, plantejar-nos les activitats que tenim, no? Però és la sensació com que des de Barcelona es decideix com, entenem Barcelona com a govern central, es decideix com s'ha de viure la resta de zones de Catalunya, no? Seria des d'aquests punts centrals, no? Al final són disparadors, no? En el seu moment, doncs, els governs, naturalment els governs acompanyant dels poders econòmics, no?, que en aquest cas marquen quin és el sector on puc treure més diners, no?, on puc especular més, i a partir d'aquí se generen les estructures territorials, es fan les ordenacions, no?, de tot el territori, i al final acabem tenint els models que són els que, en teoria, entre cometes, funcionen, no? Però aquest funcionar ja ens fa veure que són, al final, territoris molt fràgils, no?, perquè davant de qualsevol sacsejada econòmica, davant de qualsevol esdeveniment global, ens mostra en el primer dia que succeeixen que la nostra resistència és mínima gairebé, no? Tot i que torno a dir, no?, en el moment de la veritat, no?, vingui quan vingui, ens organitzarem. El problema és que ens organitzarem de manera ordenada, penso, en un primer moment, i després de nou els poders faran que ens tornem a redirigir cap al seu interès, no?, que al final és això, no?, qui vol guanyar més davant de la situació que sigui, ja sigui amb això, no?, amb les comoditats que se suposa que tenim ara o amb més mancances que se suposarà que tindrem més endavant. Jo sempre parlo de que el que hem d'anar i el que hauríem de tirar les persones, els sistemes, és cap a una sobrietat, que això no vol dir tindre carències, no? Això torna una mica a la primera pregunta que em feies, no?, de una mica aquesta com sospita de per què tornar als coneixements ancestrals, no? I llavors jo penso justament això, no?, que el que ens proporcionaria aquesta sobrietat és garantir-nos allò, els elements essencials, que són això, no? Sempre parlo dels aliments, l'aigua, les cures i l'abric, i l'amor, naturalment, i la cultura, però no des d'on no estem vivint ara, no?, que hi ha una sobreproducció d'elements, hi ha naturalment un malbaratament de tots aquests elements, hi ha una sèrie de drets que considerem essencials, que és això, no?, poder viatjar on vulguem, quan vulguem, tindre tot un cotxe per desplaçar-nos, una sèrie d'això, no?, d'utillatges que acaben sent part de nosaltres i que tenen unes conseqüències realment importants en el nostre entorn de degradació, no?, i que segurament si ho pensem en fred i diguéssim que tot això ho apartem però mantenim l'essencial, naturalment tindríem vides felices, sòbries però felices, i sòbria no vol dir que em faltés de lo elemental, al contrari, tindria les necessitats cobertes, no? Imagina't a dia d'avui poder dir que tinguéssim les necessitats de l'habitatge cobertes, no? Això tothom ho entendria i ho voldria, no? I això que és un element essencial, torno a dir, no ho tenim ni de bon tros, al contrari, és un element d'especulació, com ho és també l'alimentació, no?, com ho són també altres aspectes de la nostra vida. El problema és que moltes vegades diem que necessitem coses que realment no necessitem, sinó que volem, simplement, no? Claro, sí, som com una societat capritxosa, ja no som nens i nenes capritxoses, sinó que és una societat que ens han fet creure que no tindre això ens fa ser més infeliços, quan sabem perfectament que tot i tindre-ho, qui ho pugui tindre, tampoc garanteix la felicitat, això és claríssim, no? Per tant, ens hem de cultivar molt més com a persones, torno a dir, no intentar guanyar aquesta llibertat que ens pugui fer pensar que realment és necessari per nosaltres, que això, torno a dir, estan entredits, perquè estem molt enganxats amb aquests deutes que fa que no puguem tindre ni el temps per poder-ho pensar, i alhora és això, no?, poder una mica tindre aquesta certesa o aquesta, és que no sé, visió del que per nosaltres és fonamental a la vida, no? I no tots aquests, això, no, accessoris, aplicacions vàries que fa que tinguem una vida mirant molt cap a fora i cap a universos que gairebé no existeixen, que són molt imaginaris, de fet. Necessitat de comprar-te alguna cosa, diu, espera 15 dies, diu, perquè en 15 dies és possible que ja se t'hagi passat la falera per comprar-te allò.
I et diria en menys dies, i segurament se te'n generarà una altra, no? Sí, exacte. Però diu, vés esperant 15 dies, diu, perquè segurament tot allò que et volies comprar no ho necessites, simplement un capritxo momentani que tenies en aquell moment. Clar, lo terrible... Digues. Bueno, sí, digues. No, volia preguntar, aquests dos mons, posant com a exemple la ramaderia i l'ecoturisme, vale? Per posar dos extrems, hi ha alguna manera que es puguin retroalimentar un i l'altre? És a dir... Bueno, de fet ja ho fan, en els últims anys sempre hi ha hagut aquesta estratègia d'unir-los els dos, ja es fa, de fet. Vull dir, molta gent es dedica... I és bo? És bo i no és bo, sí, ja està bé, és un complement al final, vull dir, és com un hospedatge que tu pots fer a casa teva si realment en aquest sentit dones aquest servei, no? L'altra cosa és del turisme d'on ve, si és un turisme intern, benvingut, no és el que diem, al final és el consum que fas, no?, de recursos per donar aquest servei, per donar aquesta experiència, de fet, no? Si al final aquest turisme ha de vindre molt lluny o és un turisme molt recurrent o és que és tot, o la necessitat, torno a dir, que tenim de sortir, de fet, no? Si cuidéssim més bé els nostres entorns, no?, els nostres pobles, les nostres ciutats, no?, i féssim que fóssim més vivibles, més habitables, més càlids, de fet, no? Segurament no tindríem aquesta necessitat d'haver de sortir tant, no?, o d'haver de viatjar. Tot això també és una necessitat creada, com tantes d'altres, de fet, no? El que ens hem d'adonar és que jo mateixa, tots plegats, no?, que hem perdut molt la voluntat, no?, o fins i tot el timó de la nostra vida, no?, perquè estem reproduint una manera de viure que se'ns ha imposat sense adonar-nos compte i que se suposa que és la que hem de tindre i reproduir, de fet. I el que també penso que s'ha de ser valent per fer això, no?, perquè al final és anar com en contra d'una tendència que acostuma a fer tothom, no?, i al final seguim el que són les voluntats ja ni dels altres, sinó d'un sistema, torno a dir, que ens ha proveït, que ens ha posat al davant unes necessitats que suposem, de nou torno a dir, que ens han de satisfer o fer-nos feliços, no? I al final el que estem fent constantment és gastar diners, i això el que ens porta és a continuar treballant, de vegades en molts llocs per poder-nos garantir mínimament, poder pagar un lloguer, una gasolina, unes vacances. És com això, no?, com aquest ratolí que no para de girar amb aquesta roda sense poder parar i sense de vegades adonar-se per què estem fent això. Per què estem fent això? Clar, jo penso, no?, jo l'oportunitat que m'ha donat viure en el lloc on vivim a casa nostra, no?, que per sort, no?, estem envoltats de natura, és que no tinc necessitat de marxar. Però moltes vegades me n'adono que aquests moviments els acabem fent perquè ara tenim uns fills i perquè se suposa que els hi hem de donar quan ells tampoc ens ho demanen. Entens? És una bogeria, estem en una... És una bogeria, no? És com... Això és com un món que ens hem muntat i que torno a dir, no?, i que anem fent sense parar-nos a pensar massa el que estem fent. Ara, tots gastem, per descomptats, i tots estem enganxats amb aquesta roda de treballar perquè necessitem, no?, sostenir-nos i guanyar-nos aquesta vida, no?, aquesta vida que ens proveeix, no?, aquest treball, i que, torno a dir, no?, l'altra cosa bona seria que la majoria de les persones estiguéssim treballant amb un treball que ens satisfà, com a mínim, no?, tindríem aquesta realització personal que ens alimentaria, però això tampoc es produeix en la majoria dels casos, és molt trist. Com deia l'antropòleg, el Juan Luis Arzuaga, que deia, diu, la vida no pot ser, treballar 8 o 10 hores de dilluns a divendres en un cubicle, per després al cap de setmana gastar-te el que has guanyat en un centre comercial. Diu, la vida hi ha d'haver alguna cosa més. Claro que sí, i tant, però per això. Sí. Tu de fet no vens de família pagès, vas marxar a Barcelona, no? Després vau trobar una borda, vau decidir canviar tota la vida, fer aquest pas que estaves comentant ara de tornar als orígens, si ho vols dir així. Va ser un procés de desaprendre el que havies après fins llavors i aprendre el que mai t'havien ensenyat? Per un cantó et diria que no estic lliure de tot això que estic dient. Nosaltres sí que tenim no va ser un canvi com premeditat de dir ens adonem que tenim aquesta vida, anem a buscar aquest altre extrem. No, va ser una cosa molt natural, no? I en aquest canvi natural va ser com un enamorament d'un lloc que vam trobar, i aquest canvi el que ens ha portat és
tot el que explico al llibre, en el sentit d'adonar-te. Això també és gràcies perquè he tingut molta sort a la vida que amb la feina que he fet, no? Sobretot en la primera etapa, el que m'ha donat és l'oportunitat de conèixer persones que vivien d'una manera molt diferent o que volien viure d'una manera molt diferent, no? Llavors, aquesta feina que naturalment va ser generada d'un mateix i va ser una cosa voluntària, al final va ser una trampa en positiu perquè va ser com el meu camí de vida per portar-me on estic ara, no? A la vida fem les coses, no? Tenim la sort de fer les coses, no? Que ens condueixen, no? Cap a una altra etapa, no? Pues així va ser, no? I en aquestes converses sortien moltes coses, entre d'altres l'adonar-nos com ens havien robat, no? L'oportunitat de conèixer o d'aprendre aquests coneixements que tenien els nostres pares, no? El meu pare no era pagès, però havia nascut en una casa de pagès i com tota la gent que vivia en un lloc rural tenia moltíssim coneixement d'això, no? Però ni ell, no? Diria, en certa manera, es va preocupar excessivament de poder transmetre aquests coneixements, ni sobretot nosaltres teníem l'interès. Per què? Perquè bàsicament hi havia una escletxa enorme entre el que nosaltres apreníem, per exemple, a l'escola i entre el que vivíem a casa nostra, no? No hi havia una continuïtat, no? Hi havia un missatge implícit de que aquell coneixement que hi havia a casa no tenia importància, de fet, no? I això també ho fa el sistema, en certa manera, o no en certa manera, ho fa totalment el sistema, no? Que et condueix, no? Cap a altres orientacions laborals, no? Cap a altres futurs possibles que t'allunyen del que tu tenies a casa, que fan que en una certa època fins i tot hi tingués un cert desprecio o menysteniment de fet de tot això, que fins i tot les persones que tenen el coneixement no el valorin, no? Això ho trobo tan trist, no? Per això penso i dic en el llibre que el mínim que podem fer nosaltres, els que ens estem adonant, no? Els que ara tornem a donar valor, els que posem la poteta tímida a tornar a reproduir aquests coneixements és honorar aquests coneixements tradicionals que tenien els nostres pares, els nostres ancestres, que tenen tant valor a dia d'avui, perquè bàsicament ens donen les claus del que necessitem en una època tan complicada, tan tensa com la que tenim ara, no? En un moment que les coses canviaran sí o sí, bàsicament empeses per aquest canvi climàtic que m'agradaria pensar de veritat que es pot repetir, ojalà tant de bo, no? No vull tirar la tovallola respecte a això, és molt complicat, però sobretot també els canvis que vindran, perquè més tard o més d'hora, naturalment, per molts avenços tecnològics que tinguem, hi haurà caresties a nivell energètic, segur que vindrà també tot això, no? Perquè naturalment per generar una energia alternativa necessitem extreure, no, altre material que també és molt costós a nivell energètic. Vull dir, és una cosa que no es podrà suplir en aquest cas, no? Venen canvis molt forts, el que ens està demanant en aquest cas la Terra és que mirem en el que tenim a prop, que ens preocupem per el que tenim a la vora, que tinguem una vida molt més senzilla i simple, que aconseguim la felicitat a través d'aquesta senzillesa, però ara, torno a dir, estem en el punt extrem cada vegada més, no? Cada vegada estem com més en l'altre cantó, no? I passarem com una goma, no? D'estar supertensos, no, en direcció contrària, a de nou portar-nos a la realitat bàsica de les coses, no? I és bo, i seria bo a nivell estratègic, ja personal, però sobretot de país, que a poc ens anem acostant cap aquí, no? Perquè si no el canvi serà molt abrupte per moltes persones, no? Aquesta necessitat de no tenir necessitat, ostres, torno a dir, costarà moltíssim, no?, a la gent d'assumir-ho, tot i que és veritat que si és generalitzat al final ho assumirem perquè una mica és la realitat de tothom. És més difícil agafar una posició on hi ha una suposada abundància per una majoria i on tu decideixes tindre una vida més senzilla en aquest sentit, no? Realment és anar en contracorrent totalment. Sí, de fet, o sigui, això que parlaves bueno, que hem comentat abans de canviar un mateix per aconseguir canviar al teu voltant, per aconseguir canviar més enllà i crear un canvi a partir del petit canvi que tu puguis fer, va en contra, jo crec, de la cultura aquesta de les xarxes socials, no? On jo soc tot i ho vull abarcar tot i vull tenir milions de seguidors i vull... El canvi aquest petit va en contra de tot el que està de moda, per dir d'alguna manera, ara mateix, no? Però en el fons, amb totes aquestes eines, el que volem és una cosa molt bàsica, que és que volem ser mirats, volem que ens estimi més gent, no? La qüestió, no, i la paradoxa és que en lloc de preocupar-nos, no, de millorar les relacions que tenim a la vora nostra,
que és el gran problema, no? La comunicació entre les persones, no? Generar relacions sanes, no? Recíproques, no? Que ens alimenten, estem molt de cara cap a fora, no? De donar una imatge que en molt poques ocasions m'atreviria a dir, perquè al final és una impressió, és poc veraç, de fet, no? Hi ha molt poca veritat, i torno a dir, no? Això passa per un autoconeixement propi, per una feina de mirar-se cap a dins, d'intentar netejar, no? Totes aquestes pors inseguretats, cadascú lo seu, no? Que tenim per ser el millor persones humans possibles i aportar el millor de nosaltres, no? Aquí tenim al voltant, perquè una mica aquesta neteja, aquest treball intern que fem de nosaltres, això el que ens pot començar a donar són les claus del que realment ens importa la vida. Llavors ens adonaríem que el que ens importa són realment, torno a dir, no? Coses molt essencials, molt elementals. Bàsicament, tindre una família, un entorn que ens estimi, no? A qui puguem estimar, a qui puguem ajudar, i poca cosa més. Torno a dir, garantir l'aixopluc, per descomptat, no? Si no tenim casa, si no tenim recursos mínims, és difícil plantejar-te res del que t'estic dient, no? Perquè la nostra necessitat diària serà intentar guanyar el que puguem per poder pagar totes aquestes despeses que ens hem posat, no? Com a obligatoris, i que fa que estiguem totalment esclavitzats amb aquesta vida que ens fa estar en aquesta roda de ratolí, no? Llavors, clar, escapar-te d'això significaria que tenim un govern protector que com a mínim l'essencial ens ho garanteix, no? És com això, no? Aquestes rendes bàsiques, ja no parlo també, potser també a nivell individual, no? Però com a mínim proporcionar uns lloguers equitatius i equiparables, no? El sou que guanyen les persones, tindre una garantia de que ens podem autoproveir d'uns aliments que són bons però que també són assequibles a les persones, no? I que estan a l'abast de tothom, i a partir d'això ens permetria tindre aquesta llibertat mental, no? Perquè tindríem aquesta seguretat de poder-nos replantejar les coses, però ara mateix és improbable de poder-ho fer, perquè això, no? Perquè estem molt capficats en com arribarem a final de mes. I aquesta és l'argolla, no? El que ens fa estar totalment enganxats en no poder sortir d'això. Crear aquest aliment, és a dir, si marxem de les granges, posant per exemple la ramaderia, si marxem de les granges intensives per fer una ramaderia extensiva amb animals ben cuidats, tindríem, hi ha espai suficient per donar a menjar a tothom? Per descomptat, o sigui, mira, primer una primera reflexió, no? La majoria d'aquesta producció intensiva, tant càrnica com en aquest cas d'horta o de fruita, se'n va a l'exportació. Per tant, molt d'aquest menjar se'n va fora. Això per començar, ho hem de tindre molt clar. Llavors, hi ha molt d'aquest menjar que es quedaria internament i que serviria per autoproveir la població local. Però l'altra cosa molt important és que el que hauríem de fer és un canvi d'alimentació. Si pensem de nou fa 60 anys enrere, que no cal que anem tan enrere, però el menjar carn era una cosa més aviat esporàdica, és a dir, era una dieta molt més variada, amb llegums, verdures, carn per descomptat també, no? Però que no es basava exclusivament en la carn. Ara diria que la majoria de les cases cada dia es menja carn, com a mínim en un dels menjars, no? Llavors això és el que hauria de canviar. Per tant, hauríem d'enriquir la dieta i basada més en altres elements, no? Que també ens alimenten de la mateixa manera, no? Hem tingut una visió que si no menjàvem carn no ens alimentàvem de manera correcta. Per tant, això hauria de canviar, per tant, baixaria la producció càrnica, no només a nivell nacional, a nivell mundial, no? I això també faria un canvi en els cultius, perquè gran part dels cultius que tenim a Catalunya són per producció farratgera, és a dir, pels animals. Tenim una producció d'horta baixíssima, no sé si és l'1%, o sigui, baixíssima. És molt poc, no? Quan justament tenim claríssim que aquest és un element també essencial per la salut de les persones, no? Per tant, això hauria de ser una reordenació del territori agrícola i, per tant, de les activitats agrícoles i ramaderes per fer-ho molt més racional, molt més ben pensat i pensats per proveir a la població local. Això ens donaria els mateixos beneficis econòmics, això donaria els mateixos beneficis econòmics amb aquestes indústries que estan al darrere? No ho sé, jo això no ho tinc pas estudiat, no? Em semblaria pensar que sí, perquè al final estem parlant de les mateixes hectàrees amb un altre tipus d'element distribuït d'una manera diferent, no? La qüestió és que hem muntat un sistema que en aquest cas, no?,
està proveint, no? O està donant els beneficis, no? En aquest cas amb un món empresarial que s'enriqueix, no? S'enriqueix a costa de tot això i ens fa creure que no podríem ser sobirans alimentàriament, però i tant que sí, no? La Diputació de Barcelona, que és l'única que ha fet un estudi amb cara i ulls al voltant de la sobirania alimentària de Catalunya, parla que no som ni un 40% sobirans alimentàriament, no? I a més, si torno a dir, no, si mirem les oportunitats que té el sector agrícola, la pagesia familiar, d'anar agafant terreny, cada vegada són menors, per tant, aquesta sobirania també va disminuint en aquest sentit, no? Perquè, torno a dir, des de la meva manera de pensar, no podem deixar la sobirania alimentària en mans de les grans indústries. Hauria de ser una pagesia distribuïda per tot el territori que té cura d'aquest entorn, i això vol dir que cuide els prats en tots els sentits, no només per la producció en si mateixa, sinó per cuidar, com feien abans, no, totes les vores dels camins, els passos, no, i anar fent, no, un espai agrícola, un espai, en aquest cas forestal, aquest mosaic, no, que tant descriu, no, i caracteritza a casa nostra d'una manera endreçada i que aporta beneficis per totes les persones, no, per el medi natural, no, per tots els éssers vius que estem compartint tot aquest espai. Clar, és que sona una miqueta d'estupidesa exportar la major part del que creem per haver d'importar la major part del que mengem. I a més el fort és que la majoria, per exemple, en aquest cas, d'això, de molta fruita i verdura que estem menjant, si tu mires quan vas a un supermercat, ara és una època bestial per veure això, perquè és aquest impàs de temporada i veus com et ve molta fruita de Califòrnia o et ve de Perú o et ve de molts llocs del món, que penso haurien de prohibir això als supermercats, no s'hauria de poder entrar cap producte que vingui d'ultramar, i això no em cap al cap que encara ara es permeti en aquest sentit, però ara és una cosa que es veu molt clara, aquest moment és molt clar, de que encara no ha acabat d'arribar la fruita nostra i la porten de fora, no?, en aquest sentit. Però és això, a més és fruita que és de baixa qualitat, perquè al final l'estan portant verda, és una fruita que es madura a les càmeres i per tant no té, el que sempre estem explicant, no té ni el sabor ni les propietats que tindria una fruita cultivada, feta en local i distribuïda en local, no? Per sort hi ha projectes preciosos, superpotents, que tenen molta força, no? Com Eixarcolant. Eixarcolant per mi és com el pal de paller dels temes alimentaris a Catalunya a dia d'avui. Estan en un projecte molt potent que es diu Singulars, que el que està treballant és una distribució a gran escala a Catalunya amb la producció local que tenim. I se n'en sortiran, perquè són gent que estan fent molt bona feina, la fan d'una manera molt endreçada i que penso que serà significatiu el que acabaran portant. Però la meva pregunta és, naturalment, estic superorgullosa que existeix Eixarcolant, estic superorgullosa que sigui un projecte de base que estigui tirant endavant això, però la meva pregunta és, això ho hauria de fer Eixarcolant o ho ha de fer un govern, per favor? Entens? Sí. O sigui, no pot ser. Aquestes lleis que garanteixen el tema de la competència, això és un error tan gran perquè al final el que miren és per l'àmbit de l'empresa, però no per la ciutadania, ni per la població, ni per el territori. Les coses que són essencials, torno a dir, com a mínim, l'aigua, l'habitatge i l'alimentació, haurien d'estar protegits pel govern, que fossin, en aquest cas, serveis públics que es garanteixin, i això conformaria un altre territori molt diferent. No el territori que es conforme a base de l'especulació i d'allí on el capital veu que pot treure un màxim rendiment, no? Que estem anant quasi a poder cultivar maduixes a 1.500 metres a l'octubre sense hivernacle, amb el canvi climàtic. Sí. I aquí et trec dos temes, però és el mateix tema, que és parles de ruralitzar les ciutats. Sí. A què es refereix exactament amb això de ruralitzar les ciutats? I l'altra pregunta és què podem fer des de la ciutat per intentar ajudar amb tot això, intentar revertir també tot aquest procés? El tema de ruralitzar les ciutats, jo diria a dia d'avui, és que ruralitzar qualsevol espai, de fet, perquè tenim una vida molt urbana als entorns rurals, cada vegada més, de fet, i la diferència és que és veritat que nosaltres per dirigir a tocar de casa, no? Tot just sortir del poble ja tenim el medi natural, però això no vol dir que la gent el visqui i el trepitgi. I et diria que la infància, si nosaltres tenim la sort amb un Pallars, no? Amb un Pirineu, que molta canalla està orientada als esports, però també et diria als esports de competició. O sigui, realment viure l'entorn
ho fem una miqueta de puntetes de vegades, no? Però bueno, en el cas de la ciutat, que seria com un cas més extrem, no? Al final on estan molt més envoltats d'alquitrà i de ciment, no? I que moltes ciutats a nivell estatal i a nivell de Catalunya cada vegada no és que s'hagin enverdit, sinó tot el contrari, no hem tingut més la tendència de treure arbrat i jardins per tot el tema del manteniment. Naturalment hi hauria d'haver una reversió, com està passant en moltes ciutats del món i ciutats importants, no? París està fent un canvi superbèstia, moltes ciutats, en aquest cas del con sud, no? De tot el que és Llatinoamèrica, estan enverdint les ciutats d'una manera accelerada perquè bàsicament el que proporciona això ja a nivell estratègic és una baixada de temperatura importantíssima, no? Perquè l'arbrat fa això, oxigenar i fer de refugi climàtic. Però a més, el que hauríem de proporcionar és que aquest cicle natural, no? De primavera, estiu, tardor i hivern en el nostre, no? O clima més continental o mediterrani, l'hauríem de poder viure, gaudir des de les ciutats, però això també vinculant-ho a la producció alimentària, és a dir, no? Hauríem de tindre fruiters a les ciutats, hauríem de portar els mercats de pagesos a dintre de les ciutats, no que fos una cosa testimonial. Fins ara fa poc, per exemple, a Barcelona, amb el govern de la Colau, hi havia hagut una proliferació de mercats locals amb pagesia local, però tot això s'està tornant a escapçar un altre cop, no? Llavors, aquesta normalitat de tindre la pagesia propera dintre de les ciutats hauria de ser una normalitat, de la mateixa manera que hauria de ser una normalitat que els supermercats estiguessin proveïts pels productors locals o que hi haguessin supermercats públics que garantissin la producció local dintre de les ciutats, dels pobles i a tot arreu, no? Per tant, el tema és que el que hem de fer és enverdir, però enverdir també que puguem veure que la producció alimentària també es pot fer dintre de les ciutats, no? D'una manera molt natural, de fet, no? Poder collir dels arbres, no? Aquestes fruites que surten, però la visió que tenim és que això acabaria embrutant les terres, o fins i tot hi ha ciutats que moltes vegades aquestes coses no són possibles perquè la xarxa, no? L'entramat que tenim sota el subsol, no? De clavegueram, no? De totes dels conductes i canalers i tot el cablejat que fa sigui que gairebé no tenim ni terra bona per poder generar, no? En aquest cas, aquests espais verds, i el que acabem ficant és a dintre de grans testos, no? Que també és una mica al final com ridícul, no? Perquè al final hem condicionat, no? O gairebé hem fet impossible, no? Que puguem generar de nou una natura dintre d'una ciutat habitada per les persones, no? Això per un cantó, que de fet això no són idees utòpiques, sinó que el mateix Cerdà ho va planificar en la planificació urbanística de Barcelona, tot i que aquesta part no va ser possible. O sigui, ell planejava i el que planificava és que en la part de l'Eixample, tots els eixamples, tot el que eren les pomes, no? Dels habitatges tinguessin a dins jardins i tinguessin davant de cada casa un espai per fer-se l'hort, de fet. Això està planificat a finals del segle XIX, primers del XX, no? Cosa que no s'ha portat a terme. Vull dir, ja hi havia aquesta visió de lo essencial que era per nosaltres, no? L'obert, en aquest cas, no? Els arbres, la natura i, evidentment, l'alimentació, no? I respecte al que em deies de què poden fer les ciutats, per mi la ciutat també és un lloc d'exemple en moltes coses, no? Amb organització social i ciutadana. O sigui, per mi és un laboratori brutal, que a més té una velocitat molt ràpida. Jo sempre dic que les zones rurals estem a anys llum de moltes decisions que s'estan prenent a nivell col·lectiu, que a nosaltres també ens farien falta, però que som incapaços de portar-los a terme perquè tenim una base social molt empobrida en els entorns rurals. Hi ha molt poca població, però jo quan veig tota aquesta onada tan forta que hi ha al voltant de les cooperatives d'habitatge, no? O de maneres de viure d'una manera diferent, en aquest sentit en comunitat, que s'estan creant a les ciutats, no només grans, sinó ciutats mitjanes, amb una manera d'organització molt diferent, molt generosa en aquest sentit, perquè demanen molta dedicació. Ostres, a mi se'm cau la bava, o sigui, em fa enveja, i penso que són espais, o com, per exemple, la ciutat estan a nivell cultural, no? Organitzant-se amb les entitats que fa moltíssims anys que treballen per la ciutat i estan fent pressupostos compartits on es cogestionen entre entitats privades sense ànim de lucre i la mateixa ciutat. Ostres, jo penso, quina enveja, quina manera de treballar, que aquí, torno a dir, estem a anys llum, no? Per tant, les ciutats són laboratoris que tenen una velocitat molt ràpida de transformació en positiu. Clar que la tenen en negatiu, no? Veure com una ciutat de Barcelona està totalment turistificada, i sentir ahir mateix per la ràdio que té
un 10% de la població, un 14% de la població, menys del 14% de la població, que són menors de 15 anys, em sembla. Per tant, té una població cada vegada més envellida, on no hi ha infància, perquè les famílies que tenen criatures se n'han d'anar fora de la ciutat a viure, perquè no és possible viure dins per l'increment dels preus de l'habitatge, i per tant això també és terrible per l'altre cantó, no? Però les respostes en contra són molt més ràpides i molt més efectives, de vegades o tenen un impacte molt gran, no? Ahir mateix, no? La cursa antiracista que hi havia a Barcelona, no? És preciós, no? Tant de bo, no? Aquestes mostres, no? Que té la ciutadania, no? De dir un no davant de determinades actituds ja institucionals, polítiques o d'una part de la població, les tinguéssim també en les zones de muntanya, no? O en les zones rurals. Clar, els territoris més despoblats, en aquest sentit, els canvis són més lents, perquè significa un canvi de mentalitat que és molt conservador, no? Que li costa canviar de manera ràpida la seva manera d'entendre el món, no? És com una cosmogonia que està més, en aquest sentit, més no sé com dir-ho, no vull dir retrasada perquè no és la paraula, no? Però més anclada, no? Més això, no? Com... Sí, està molt anclada, li costa molt avançar, no? Està ja estancada, seria la paraula, no? És un estancament que justament per aquesta falta de retroalimentació de nova població fa que a nivell polític de vegades estiguem encara com 20 o 30 anys enrere com altres espais, no? M'agradaria acabar l'entrevista amb un número que ha anat sortint al llarg de l'entrevista i que també surt al llarg del llibre i que a part és un dels moments que amb gent que he parlat, que ha llegit el llibre, també més li ha impactat, que són aquests 60 anys. Que són els 60 anys aquests dels arbres que parles en el llibre de que la majoria d'arbres d'aquí del Pallars que tenen 60 anys perquè és quan es va despoblar i poder créixer lliures. També parles de la història de la borda, parles de deixar les notetes, parles de la història de la terra. En una entrevista vaig sentir que a vegades quan cavaves trobaves restes de gent que havia viscut, o sigui, restes de gent no, coses de gent que havia viscut abans aquí. Quin és el rastre que vols que trobin de tu d'aquí uns anys? O quina és la petjada que vols deixar tu aquí, en el teu petit entorn? Pues et diria que una petjada que no es noti gairebé, perquè naturalment deixarem petjada en el sentit que la nostra, o jo parlo més, per dir-ho així, no vull arrossegar els meus fills o el meu company amb això, no? Tot i que al final els arrosseguem en el bon sentit perquè és una manera de viure molt, molt natural, per dir-ho d'alguna manera, no? Però el que vull dir és que jo la meva feina aquí a casa és anar endreçant, és a dir, anar fent una gestió del meu entorn per proveir-nos de llenya, per evitar, no, que els prats s'emplenin de garses, no, i de matolls, per intentar anar endreçant, no, doncs els corriols de l'aigua que hi ha, no? O sigui, són coses molt simples, no? Però igualment no es noten en l'entorn, es noten en positiu, no? Tu veus que és un espai que pues això, que és agradable, no? Que és un espai on podem tots transitar, no? Pues la fauna salvatge, la nostra fauna domesticada, nosaltres mateixos, no? Però al final és una petjada que no es nota, no? Llavors jo vull deixar-ho com m'ho he trobat una mica millor, fins i tot si puc, no? En aquest sentit de poder-m'hi dedicar bé. No? Llavors, al final és conseqüent o coherent, no? Amb com entenc que hauria de ser la nostra vida en el món, no? Deixar una petjada molt tènue, de fet, no? O potser deixar una mica aquests petits cops d'ullet, no? De que algú altre que visca aquí es troba també una resta nostra, no? Alguna cosa que els hi faci recordar les persones que hem habitat abans aquí, no? Com jo m'ho he trobat amb ells, no? Al cap del temps, que mira que han passat persones aquí i al final són petites coses, no? No trobes, és a dir, no? Justament els elements amb els que ells treballaven en la majoria dels casos eren fusta, per tant elements que s'han acabat podrint en l'entorn, o sí elements metàl·lics, no? Com petites llaunes que són l'últim reducte, l'última coseta que s'ha quedat aquí, no? Però gairebé no queda penjada d'ells, més enllà de les construccions que van fer, que es mantenen, no? De lo ben fetes que les feien, a més, no? Els murs de pedra seca que es mantenen de lo ben fet que ho van fer, no? I que nosaltres ara diria que som incapaços de poder mantindre perquè era tanta feina feta amb tantes mans, no? Que es dedicaven aquí, que ara gairebé no queda ni ningú, no? Per tant, l'empremta serà petita, no? Però sí que posarem tot l'esforç, no? En el bon sentit, de cuidar-ho lo bé que ho hem trobat nosaltres, sí. Perfecte, doncs fins aquí. No sé si vols afegir alguna cosa més que t'hagi quedat... Res més, no estàs agraïda, la veritat, sí, merci, sí. Gràcies a tu. El que sí que et volia demanar, em podries enviar algunes fotos?
Sí, i alguna que tingui així més, potser amb els animals, alguna coseta sí que et puc passar, un parell o tres, si pot ser, per il·lustrar l'entrevista, ja que no l'hem pogut fer presencialment per la distància. Sí. Si me les poguessis enviar em faries un favor. Sí, i tant, t'ho passaré ara miro de fer-ho ara al matí. Perfecte. Doncs que bé, Oriol, moltes gràcies. Moltes gràcies. Si veus a l'Elis ja li dones records de part meva. Sí, exacte, no? I tant. Doncs una abraçada molt forta, Igualment, merci. Moltes gràcies. Adéu. A tu. Adéu.